Fallers, falleres, poble de Bétera. Mai m'hauria imaginat que els fallers viuríem una situació com aquesta, una setmana fallera suspesa i tancats a casa pel tan nombrat durant aquests dies Covid-19. A tan sols 3 dies de la planta van rebre la pitjor de les notícies, la cancel·lació de tots els actes fallers de manera temporal. Per a tots els fallers va significar una gran decepció el no poder gaudir de les nostres festes després d'un any ple de treball i sacrifici. Però des de la Junta Local, com a president, vos puc assegurar que tots tindreu la setmana fallera que mereixeu, que junts i units, amb més força que mai, tornarem i gaudirem de les millors festes del món, les nostres falles. Vull donar especial menció i ànim a tots els màxims representants de les 5 comissions de Bétera. No us preocupeu que el vostre regnat acabarà com té que acabar, amb la cremar dels vostres monuments. Carla, Maria Àngeles i les vostres cors d'honor. Només vos puc dir gràcies, gràcies i mil gràcies per la setmana que heu fet, per tots els vídeos de suport i felicitacions en aquests moments tan durs. En contraposició a això, vos tinc que donar la més gran de les felicitacions a totes les falles i tots els fallers, ja que ha sigut una gran setmana fallera. Totes les falles de Bétera heu demostrat que encara que siga des de les vostres cases, teniu el sentiment d'estar vivint la setmana fallera. Molt diferent, però molt emocionant. He vist plantades, cacerolades, mascletades, ninots, himnes, ofrenes a la Verge i a Sant Josep. Només em queda dir molts ànims a tots els fallers i falleres de Bétera de tot cor. Les falles 2020 tornaran i amb molta més força. Avui, 9 de març, un dia tan especial per als valencians, un dia tan especial per al món faller, volguérem des de la regidoria de festes llançar un missatge de suport, de recolzament i de carinyo als màxims representants del món faller al nostre poble, a les nostres falleres majors, a Maria Àngeles i a Carla i a les seves cors d'honor, i com no a les falleres majors i els presidents de les 5 comissions del nostre poble. Així també volguérem agrair que tots s'hagin quedat en casa. Gràcies al món faller, gràcies a tots els fallers i falleres que amb paciència s'heu quedat a casa. És important en aquests moments difícils salvar vides i salvar aquelles persones més vulnerables. Pronte passarà això i quan passe l'Ajuntament i la regidoria de festes estaran al vostre costat, al costat de les falles, per a que els monuments tornen a lluir als nostres carrers, per a que les mascletades es senten a cada racó del nostre poble, que la llum, el color i el fum ompli Bétera d'este sentiment faller. Estarem al vostre costat i de segur seran unes falles inoblidables.